Avui és evident que és un dia important per LaFACT, perquè poder estrenar en el Winter Festival Dance d'Innsbruck la Carmina Burana de Factoria de Dansa, doncs és un repte. És ja la internacionalització de LaFACT, és un pas més en el que és un centre de referència en l'exhibició de dansa. Des de fa 5 anys la formació amb aquest programa del rendiment, el Per en Dansa, i ara, evidentment, amb Factoria de Dansa, el repte de sortir de casa nostra, de sortir de la zona de confort per anar amb les produccions el més professionals possibles. Aquesta Carmina Burana no només es veu a Innsbruck, sinó que també després s'estrena a Terrassa, passem per 5 teatres a Catalunya i acabem a l'Auditori. Split it with sections, with singing, with different energy and different mood, and that was quite challenging to make the whole thing, you know, as a full ballet, as a composition, to make a cycle. But it's a perfect match how it works with text and with the music. So I was trying to create my impression, my vision of this lyrics, of the energy of the music, and to give the dancers that kind of direction. So we really go into the spiritual. So it's not just a ballet; it's a performance which is full of energy, which is full of rhythm, which is full of different emotions and energies. That was the most important thing, to give them the right cue, how to travel, how to complete this adventure in the right way.